les tines del vi de la Vall del Flaquer i de tot el parc formen part de d'un centre d'interès molt important que s'ha promogut des de principis de l'any 2005-2006 i s'ha anat afiançant i consolidant com, un equipament de, del parc en el qual s'estan doncs, produint al voltant de 30.000 visites anuals d'un entorn en el qual no hi havia res. Ara doncs, tenim una oportunitat per repensar què és el que volem de debò en aquest entorn, que torni a haver-hi un bosc, que sigui una pineda. Podem replantejar-nos un entorn més o menys limitat al voltant d'aquestes tines en les quals mostrar com era l'entorn anterior, amb unes feixes de vinya. Si desapareix un 10-15% d'espècies importants des del punt de vista de la conservació, típiques d'espais forestals, apareix també un 15% d'espècies típiques d'espais oberts que aporten un valor de diversitat, de conservació i de biodiversitat a l'entorn. Serien conills, llebre, àliga perdiguera, espècies que en l'ambient forestal no hi són o hi són en molt poc percentatge.